Una de les qüestions a destacar durant el confinament és la tasca dels cuidadors de les persones que acompanyem des de la tutela. La veritat és que davant aquesta situació genera una major inquietud i un sobreesforç que s'ha de gestionar de la millor manera possible. Hi ha una situació en concret que m'ha ajudat a empatitzar amb la persona cuidadora. I és que, arrel de la confiança mútua generada, ens ha pogut expressar la seva manca de xarxa social i familiar a Catalunya i la inquietud que li genera això en aquests moments. Des d'aleshores, diàriament fem una trucada per planificar la setmana, però també per preguntar-li com se sent, com està, facilitar-li EPIs i, en definitiva, que senti que som amb ella. Aquesta dinàmica ha nascut arrels de l'estat d'alarma, però sens dubte quan torni a la normalitat ho seguirem fent, perquè si la persona cuidadora se sent acompanyada, influirà en l'objectiu comú de millorar la qualitat de vida de la persona tutelada.